Bona nit i benvinguts a un nou Cardedeu informatiu. Bona nit, Sergi. Bona nit, Txell. Avui, a l'espai de l'entrevista, tindrem amb nosaltres els organitzadors de la commemoració dels 30 anys de la discoteca New Palace de Cardedeu. Comencem amb el sumari. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya declara nul·la la modificació puntual del Pla General de Llinars del Vallès per construir un circuit internacional de kàrting, el Pla de Can Morató, a tocar de Cardedeu. D'aquesta manera, el Tribunal dona la raó als demandants, però només per un defecte de forma de l'expedient. Les botigues de Cardedeu tenen els últims estocs de la temporada d'hivern al carrer en diumenge. La trobada coincideix amb l'alfi del període de rebaixes i serveix per col·locar els darrers excedents abans de canviar el gènere de primavera i estiu. Cardedeu tornarà a acollir aquest cap de setmana el Festival de Música de Cardedeu. És el festival que coincideix amb el centenari de l'agrupació coral. L'entitat presenta el cartell i homenatja un dels seus directors, Lluís Collell. El cardedeuenc Jaume Rodri presenta nou llibre, Jesús busca Jesús, crònica d'una recerca perillosa. L'obra és, segons ha explicat, el seu testament vital perquè dona llum a algunes reflexions sobre el Messies que ha compartit amb personatges rellevants al llarg de la seva vida. L'Ajuntament de Cardedeu ha fet pública una nova proposta per construir una variant al municipi. Aquest traçat compta amb el suport de la Diputació de Barcelona. La carretera substituiria la ronda est prevista en el POUM. Segons l'Ajuntament, gairebé la meitat dels vehicles que entren a Cardedeu són vehicles de pas, que utilitzen els diferents eixos viaris de la població per desplaçar-se. La carretera plantejada permetria desviar el trànsit provinent de Cànoves. El nou eix travessaria per Can Montells i acabaria el polígon industrial del Marital, connectant-se a la rotonda d'entrada al poble provinent de Granollers. Amb aquest projecte, l'Ajuntament podria unificar el parc dels Pinatons i el Pompeu Fabra. En total, suposaria un nou traçat de 2,5 km i un cost de 5 milions d'euros. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha declarat nul·la la modificació puntual del Pla General de Llinars del Vallès. El canvi urbanístic tenia per objectiu permetre la construcció d'un circuit internacional de kàrting. D'aquesta manera, el Tribunal dona la raó als demandants, però només per un defecte de forma de l'expedient. El 2009, l'Ajuntament de Llinars del Vallès iniciava els tràmits per a la construcció d'un circuit internacional de karts al Pla de Morató, uns terrenys situats al nord-oest del municipi entre Llinars i Cardedeu. En total són 13 hectàrees que, amb la modificació del Pla General, es manté la qualificació del sòl no urbanitzable, però s'hi permet l'ús per a activitats esportives del món del motor. La decisió del consistori va fer posar les mans al cap a les entitats ecologistes del territori, que es van mobilitzar en contra d'una obra que, al seu parer, malmet un connector biològic, causaria un gran impacte acústic i provocaria problemes de mobilitat a la zona. Ara el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha declarat nul·la la modificació perquè l'Ajuntament no ha inclòs els noms dels antics propietaris dels terrenys a l'expedient. La plataforma Stop Karting Llinars valora positivament la sentència i apunta que el nou pla director del circuit de Montmeló ja contempla una instal·lació per a aquest tipus d'activitat. D'alguna manera això també ens està donant la raó, en el fons,
és sentit comú, és posar les instal·lacions d'aquest tipus en el lloc adient i no malmetent una zona nova que, bueno, en un principi, doncs el pla general de Llinars del Vallès doncs li donava una especial protecció per als seus valors. D'altra banda, l'Ajuntament de Llinars nega que hi hagués la voluntat expressa d'ocultar els noms dels expropietaris. Nosaltres no teníem mai interès en amagar-ho, això, sinó que, en tot cas, bueno, jo crec que hi ha un petit defecte de forma. En quant al fons, la sentència ens dona de la raó amb tot, eh? El consistori ja ha demanat un aclariment de la sentència i presentarà un recurs al Tribunal Suprem. La plataforma Stop Karting Llinars preveu més mobilitzacions si finalment s'aprova la instal·lació del circuit. Benjamí Tous encapçalarà la coalició d'esquerres entesa per Cardedeu de cara a les properes eleccions municipals. Tous va ser escollit divendres passat en un procés de primàries obertes. La coalició d'esquerres entesa per Cardedeu va escollir aquest divendres a Benjamí Tous com a cap de llista de la seva formació. Amb el suport d'Iniciativa i les decisions del PSC, Avancem i Moviment d'Esquerres, la candidatura permetia, mitjançant un procés de primàries obertes, que qualsevol persona de Cardedeu pogués encapçalar-la. No obstant, Benjamí Tous, militant d'Avancem Cardedeu i actualment regidor a l'Ajuntament de Cardedeu amb acta del PSC, va ser l'únic que va postular-se pel càrrec. Els assistents el van ratificar com a líder de la coalició amb 17 vots a favor i un vot en blanc. La part que ara mateix més ens ha de moure és aconseguir que aquest procés, aquest projecte, sigui el més participatiu possible. Per tant, intentar acostar-lo i portar-lo al major número de persones, ja només per fer el programa, per saber quin projecte o desenvolupar el projecte. Anem a fer un programa no explicant a la gent quins són els seus problemes i quina solució volem donar, sinó preguntant a la gent quins són els seus problemes i quins creuen ells o elles, quina és la solució que hauríem d'aplicar. El document d'adhesió per formar part de la candidatura especifica alguns punts programàtics de cara a les eleccions del 24 de maig. Apostar per una moneda local complementària, revitalitzar els consells municipals i establir processos de consulta regulars, aplicar una política fiscal progressiva i ambiental i aconseguir que els pisos buits es posin en règim de lloguer social són alguns dels punts més destacats. La resta de la llista s'escollirà en les properes setmanes seguint el mateix procés, però incloent criteris d'equitat entre homes i dones. L'Ajuntament de Cardedeu va aprovar el gener de 2014 una moció per sancionar els pisos buits propietat de bancs. Des de llavors, la plataforma d'afectats per la hipoteca de Cardedeu ha treballat colze a colze amb l'Ajuntament per fer efectives aquestes sancions. A Cardedeu hi ha 8 pisos propietat de bancs que fa més de 2 anys que estan desocupats. Així ho ha estimat la taula d'habitatge formada per l'Ajuntament i la PA. Després d'analitzar el registre de la propietat, l'impost sobre béns immobles i els consums d'aigua, de més de 70 casos, aquests 8 pisos són a dia d'avui els únics que se'ls podria aplicar les sancions previstes per la Llei de l'Habitatge Catalana. No obstant, per sancionar les entitats bancàries que tenen pisos buits a Cardedeu, encara queda pendent un darrer pas. Per poder sancionar, per iniciar el procediment sancionador, el que cal és aprovar l'ordenança que, d'alguna manera, la taula d'habitatge donarà la seva conformitat. Ara ha de passar els tràmits administratius, els tràmits municipals, i es preveu que a finals d'abril, en el darrer plenari d'aquest equip de govern, s'aprovarà. La intenció de la PA de Cardedeu és que l'ordenança municipal quedi aprovada abans de les eleccions del 24 de maig i evitar els efectes de possibles canvis de govern en el consistori. Per altra banda, des de la PA de Cardedeu han valorat també la proposta de Santi Vila que els habitatges buits, propietat de bancs, passin a ser de gestió pública durant 10 anys. Tot el que sigui, diguem-ne, adquirir habitatge provenent d'entitats financeres, això és factible sempre i quan aquests pisos siguin per cobrir les necessitats habitacionals. L'únic que ens sembla és que s'ha d'actuar abans. És a dir, el que s'ha de fer és fer polítiques, tal qual nosaltres com a plataformes d'afectats proposem amb l'ILP que pensem presentar, d'intentar aturar els llançaments. En definitiva, la prioritat de la PA és evitar qualsevol desnonament. Una empresa de Cardedeu ha monitoritzat el pantà de Vallfornès. Això vol dir que a partir d'ara registren els nivells de l'aigua de l'embassament de forma automàtica i no cal que el tècnic de la Generalitat hi vagi tan sovint a fer-ne el control. La iniciativa està funcionant molt bé i pot ser que es dugui a terme a d'altres pantans catalans.
Des de finals de l'any passat, el pantà de Vallfornès està monitoritzat, és a dir, té instal·lada una boia que registra el nivell de l'aigua de l'embassament. La boia és tot un bloc de 2 metres, i la part de dalt és de color fosforescent, perquè per la nit es vegi una miqueta, no és durant el dia, es veu com groc. I llavors, com que hi ha bastants metres de cable, perquè té un mort a sota, llavors el cable té una petita boia perquè després, amb les oscil·lacions del nivell, pugui no enredar-se o no fer-se malbé. Tècnicament funciona amb una targeta 2M que porta l'aparell dins, i llavors per GPRS, com els mòbils, funciona directament amb el satèl·lit, i del satèl·lit va al portal web on la Generalitat pot veure les dades. La Natàlia i el seu soci importen els productes de la seva empresa des de Finlàndia, ja que és un dels països més avançats en aquest tipus de tecnologia. Tots els productes que nosaltres portem són de Finlàndia, perquè tot el tema de monitoritzacions ja ho tenen bastant avançat, i realment són aplicacions que són gairebé plug and play, allò, instal·lar i que funcioni ràpidament, sense haver de fer molta més instal·lació, i la veritat que després els resultats o els emmidaments són molt útils. La Generalitat ja ha informat a l'empresa que probablement a finals d'any els encarreguin monitoritzacions d'altres pantans d'arreu del territori català. Estem en època de jornades obertes de cara a les preinscripcions escolars. Un dels centres que ha mostrat les seves instal·lacions aquesta setmana ha estat l'escola Can Manent. Els que seran els futurs pares d'infantil de Cardedeu han visitat avui l'escola Can Manent en la seva jornada de portes obertes. Aquests han pogut gaudir de 2 xerrades de part dels mestres, una al matí i una altra a la tarda. A veure, el que intentem sempre a les portes obertes és mostrar-nos tal com funciona l'escola. I llavors el que intentem transmetre és amb la màxima fidelitat possible tot allò que passa aquí dins del centre. Tenim com a escola és un projecte, que és el que ens vincula i ens fa que tot tingui un sentit des de P3 fins a 6è. Aquest projecte és el que ens dona singularitat i el que ens dona una mica la consistència del que som com a escola. I això és el que contínuament és el que estem treballant per donar sentit en el dia a dia a l'escola. I no deixem les jornades de portes obertes, perquè aquest cap de setmana l'Institut El Sui va presentar les seves instal·lacions a tots aquells nens i nenes que aquest any han acabat 6è de primària. El centre ofereix 90 places per a aquells que vulguin començar l'ESO en aquest institut. Aquest dissabte, l'Institut El Sui va obrir les seves portes per tots els nens que cursen 6è de primària i que al setembre d'aquest any començaran l'educació secundària obligatòria. Molts nens, acompanyats amb els seus pares, han pogut visitar les instal·lacions de l'Institut, com ara els laboratoris, les aules d'informàtica i la biblioteca. Estudiants voluntaris del mateix institut han acompanyat a les famílies pel centre. Alguns alumnes voluntaris, sobretot de primer cicle, però també de segon cicle i batxillerat, doncs hem anat explicant als pares com és l'institut i parant a les diferents aules, que cada aula era d'una assignatura, per exemple, socials o mates, i allà hi havia uns altres alumnes que només explicaven aquella assignatura i com funcionava. Després de la visita guiada, s'han portat a terme 2 reunions, una pels pares del gimnàs i l'altra pels nens a la cantina. Durant la reunió, els nens han pogut fer preguntes a un dels professors del centre. Ens han dit la quantitat de deures, també les sortides que fem, les activitats com especials, i més o menys quina rutina hi ha cada dia aquí. Al gimnàs, l'equip directiu ha explicat als pares l'oferta educativa del SUI. Els intercanvis d'estudiants, la importància de l'aprenentatge i el foment de l'activitat esportiva han sigut alguns dels temes més destacats de la reunió. L'ús de les noves tecnologies ha sigut una de les preguntes més destacades. Tenim ordinadors, cada alumne ve amb el seu ordinador a l'aula. Totes les aules tenen wifi i per tant es pot treballar.
i és una eina més. Vale? O sigui, la idea és incorporar l'ordinador a l'aula com una eina més, com un llibre, com una llibreta, com qualsevol altra cosa. Aleshores, els mòbils, ells saben que dins del centre no es poden utilitzar, tret que per coses puntuals aprofitem aquestes noves tecnologies i, per exemple, es pugui utilitzar el cronòmetre en un moment donat, o es pugui fer una gravació perquè ens interessa gravar un diàleg anglès. Aleshores, sempre amb el permís del professor i seguint les indicacions del professor, s'utilitzen els mòbils a l'aula. O sigui, la idea és incorporar totes aquestes coses d'una manera racional. Si tinc eines per treballar, les he de poder utilitzar, he de saber quan i com. El SUI ofereix unes 90 places i la matrícula per apuntar-se estarà oberta del 8 al 12 de juny. I seguim parlant d'educació, perquè l'Escola Vilamagoré de Sant Pere de Vilamajor continuarà oberta com a mínim el curs vinent. D'aquesta manera es manté el tancament progressiu que ja va començar fa 2 anys, amb la no incorporació de nous alumnes de P3. L'escola tampoc accepta noves inscripcions en cursos superiors. És una informació dels companys de Vallès Oriental Televisió. Finalment, l'Escola Vilamagoré de Sant Pere de Vilamajor continuarà oberta el curs vinent. Així ho ha confirmat el Departament d'Ensenyament després que a l'inici de curs la previsió era tancar-la. Amb la nova decisió, doncs, es manté el tancament progressiu del centre. I és que ja fa 2 anys que l'escola no incorpora nous cursos de P3 i tampoc accepta inscripcions de nous alumnes en cursos posteriors. A més, per continuar oberta, l'escola haurà de traslladar-se a mòduls prefabricats. Cisco Lombard, un dels mestres de l'Escola Vilamagoré, creu que aquest trasllat necessita d'unes garanties que no estan planificades. El tema és que jo crec que aquí falta una mica de planificació, a veure ben bé, perquè clar, ens han dit els mòduls, però clar, caldria veure aquests mòduls, en quines condicions estan, quants mòduls ens queden, qui s'encarregarà de la consergeria i qui s'encarregarà de neteja, no tenim hores de conserge. Per tant, clar, aquestes són decisions que no només són de dir anem a ocupar un espai i prou, sinó que aquí hi ha d'haver més coses, en quines condicions, o sigui, quants alumnes quedaran aquí, quin professorat, quin número de professors tindrem. La FA de l'escola afirma que el tancament progressiu del Vilamagoré respon a una decisió política de la Conselleria d'Ensenyament. L'escola es basa en un model educatiu basat en l'autonomia de l'alumne i l'esperit crític, ho explica Laura Arsaquell, secretària de l'AFA. Nosaltres estem rebent un maltracte brutal per part del Departament d'Ensenyament, perquè no ens reben, ens donen informacions contradictòries, dona la casualitat que les escoles que tenen aquests projectes diversos són les primeres que es tanquen. I aquí nosaltres la veritat és que no podem fer més, perquè veiem que estem sols i que ningú ens ajuda. L'edifici on es troba ara l'Escola Vilamagoré serà ocupat pel nou institut de Sant Pere de Vilamajor. L'any 1980 l'Institut de Cardedeu va obrir les seves portes. 35 anys després hem parlat amb un dels seus directors, en Francesc Vinyes, per commemorar l'aniversari i recordar els primers anys de vida del centre. L'Institut Arquitecte Manuel Raspall té els seus orígens en un institut municipal de batxillerat que l'any 80 passa a ser ja totalment públic i aquest centre funciona el que actualment ara és l'Escola Graners. Allà va ser els inicis de l'Institut de Batxillerat. La formació que teníem els professors de secundària pel que fa a aspectes didàctico-pedagògics era més aviat escassa, era més una cosa més voluntarista. Després es va introduir el CAP i ara hi ha els màsters, però aleshores doncs, era més per aproximació que no pas que estiguéssim formats. Per tant, el mètode una mica ens el vam anar fent nosaltres mateixos a partir doncs, de cursos que fèiem o de predisposició o per osmosi amb companys que teníem amb els centres. I a vostè? Quan? A mi? A mi? Per què m'ha pres? Això és un insult. Els primers anys era una cosa així també que els antics recordem amb una certa nostàlgia, sí, és les setmanes culturals que fèiem, que paralitzàvem l'activitat acadèmica formal i fèiem activitats, diríem, de complement de tot el que era la cosa més acadèmica del dia a dia. I
hi ha hagut uns moments de creativitat molt alts. Això es va anar mantenint fins que els nous temps van proposar anar cap a altres mètodes, diríem, de celebrar aquestes setmanes culturals, no en una setmana, sinó repartir aquella activitat forta durant la setmana i fer-ho al llarg del curs, que això també és bo. L'institut, doncs, la primera imatge que em ve al cap són els alumnes, però com una cosa en conjunt. O sigui, és una cosa dels alumnes i de la vitalitat que es té en aquesta edat. Això d'aquest món tan vital que es porta a dintre, aquesta vigoria, doncs, és el que em ve al cap. La Unió de Botiguers i Comerciants de la Vila ha organitzat a la pista coberta del Parc Pompeu Fabra la tercera Fira d'Estocs. Enguany, els més petits també han tingut el seu espai, amb activitats lúdiques que han amenitzat la jornada. Calçat, roba, llibres i jocs de taula són alguns dels estocs que s'han pogut trobar a la tercera Fira Fora Estocs, organitzada per la Unió de Botiguers i Comerciants de Cardedeu. Una vintena de comerços han tret els productes de final de temporada o de temporades anteriors a les paradetes de la pista coberta del Parc Pompeu Fabra. Els consumidors han pogut gaudir de productes a bon preu i els comerciants finalitzar la temporada oferint els preus més competitius. Els més petits també han tingut el seu espai en aquesta fira, amb tallers de manualitats i espais de joc creatiu. Com que hem de dinamitzar el que és el comerç, i una forma de fer-ho és comptar amb les famílies. I llavors les famílies, doncs, amb nen, aquí poden trobar joguines, poden trobar sabates, poden trobar roba, i sempre necessitem alguna peça que ens servirà per l'any que ve. Entre els estocs també hem trobat una activitat solidària, com és el projecte Cor de Dones, un projecte per ajudar a les dones operades de càncer de mama. Aquests coixins, però, no es venen. Els diners que permeten seguir fent coixins surten del sorteig de peces com mantells, fets amb retalls sobrants de cada coixí. Preparem els coixins per cosir. Si no hi ha cap fira prevista, ho cosim allà. I si hi ha alguna fira prevista, doncs portem la feina així al carrer, que també la gent els donem a conèixer. I després nosaltres, si passa algú quan estem de fires que el necessita, li regalem. I després el que també portem és un parell d'hospitals. No només hem trobat estocs, sinó que també hem trobat botigues, i en aquest cas escoles d'idiomes que es volien donar a conèixer, com la Cambridge School. L'objectiu d'aquesta ha estat explicar l'oferta formativa amb les novetats que presenta aquest any 2015. Un dels objectius de l'UBC amb la recent presidència d'Ernest Castells és dinamitzar les xarxes socials. Per això, aquesta fira ha organitzat un sorteig on la gent es podia inscriure per Facebook. Entre els premis hi havia des d'entrades per l'Esbarjo Verdi fins a vals de compra. A més, l'associació ja té pensades diverses activitats per la resta de l'any, com Botiguer per un dia, encarada als més menuts. Donar a conèixer la canalla també l'ofici de botiguer, vale? I consisteix, doncs, tenir el nen de primària a la botiga, doncs, un parell d'hores, vale? I dir-li totes les tasques relacionades amb ser botiguer. La fira ha sigut un èxit en nombre de visitants que han recorregut les paradetes al llarg del matí a la pista coberta del Parc Pompeu Fabra. La 16a edició del Festival de Música de Cardedeu coincideix amb l'any del centenari dels seus organitzadors, l'agrupació Coral Cardedeuenca. Durant aquest cap de setmana hi ha programats 5 concerts. Us avisem que hi ha hagut un canvi d'última hora per previsió de pluja i el concert previst pel dissabte al migdia a la plaça de Joan Alzina passarà a celebrar-se a l'Esbarjo, igualment a les 12 del migdia. El Festival de Música de l'agrupació Coral Cardedeuenca arriba a la seva 16a edició. I ho fa l'any que la Coral està immersa en la celebració del seu centenari. Dijous passat van presentar el cartell d'aquesta cita anual a la Sala de les Columnes. Al llarg del proper cap de setmana hi haurà 3 concerts al Centre Cultural i 2 més al carrer. El festival continua sent les mateixes dates que és cada any, el que passa que és un acte més dintre dels molts que estem fent del centenari. El que passa és hem volgut que sigui això una mica més especial, hem recuperat, fet 2 actuacions al carrer, que últimament només en fèiem una, vam procurar estalviar una mica 2 anys abans per poder gastar una mica més aquest any i que pugui ser una mica més sonat, per dir-ho d'una manera, però en el fons és el festival de música de cada any, el del centenari. El primer concert serà divendres al Centre Cultural, a càrrec de Judit Niederman amb la seva banda.
La cantant i guitarrista de Vilassar de Mar presentarà Tot el que he vist, el seu primer treball en solitari. Un cop finalitzat aquest concert, Judit Nederman estrenarà també una nova activitat de l'edició d'enguany, l'Off Festival. El restaurant Tarambana acollirà un sopar informal amb l'artista que permetrà, de ben segur, tornar a escoltar la seva música. Les cordes del grup Rondalla Puiggraciós seran les encarregades de posar el ritme de dissabte al migdia. Amb més de 30 anys a les esquenes, les seves bandúries, guitarres i mandolines oferiran a la plaça Joan Alsina una actuació que ens portarà des de la música tradicional fins a nous reptes i estils. De fet, durant la presentació del festival ja es va poder fer un primer tast d'aquesta formació. Dissabte al vespre serà el torn de l'Orquestra de Cambra Terrassa 48. Dirigida per Quim Térmens, el programa inclou peces de Telemann, Sibelius o Boccherini, entre altres. Els encarregats del segon concert al carrer seran els components de les Claus de Jade. La plaça Sant Corneli s'omplirà diumenge al migdia dels sons pop, rock i folk d'aquesta banda decidida a portar la música en català per nous camins. El punt i final del festival el posarà el cor de cambra Arzin Nova, la tarda de diumenge al Centre Cultural. Les veus d'aquest cor avançaran des de Haydn fins a Vila i Cassanyes, tot passant per les melodies de Robert Schumann, Max Reger o Cristòfor Taltavull. Durant la presentació del festival també es va homenatjar Lluís Cullell, president de la Coral des del 1970 fins a la seva mort, l'any 1985. Durant aquells anys, Cullell va impulsar la modernització de la Coral. Del seu llegat, cal destacar la incorporació de les dones en el cor el desembre de 1973. A més, també sota la seva presidència, es va fundar l'Escola de Música i es va restaurar la Capella de Sant Corneli per utilitzar-la com a sala d'assaig. Tal com us informàvem a l'inici de l'informatiu, tenim entre nosaltres avui els dos organitzadors de la festa per commemorar els 30 anys del New Palace, el Xavi Calero i el Fernando Medero. Bona nit, Xavi, bona nit, Fernando. Què tal? Hola, bona nit. Una mica, ens expliqueu com va sorgir la idea de fer aquesta festa? Com... Bueno, a veure, inicialment falta una tercera persona, que és en Joan Retxe, que és una peça clau indispensable. No només són dues persones. Tot això va començar d'una manera una mica inesperada, perquè va ser Maria Jacinto Rosa, una noia, que va crear una pàgina al Facebook amb la intenció de, bueno, pues crear una pàgina commemorant aquella discoteca que va ser tan famosa, el New Palace. La va crear, va convidar una sèrie d'amistats, 4 o 5 persones, i un dia es va creuar amb el nostre company, amb el Joan Retxe, i van començar a comentar, te'n recordes del Palace quan eres disc jockey, quina gentada que hi havia, doncs he creat una pàgina, podíem fer cridar una miqueta més de gent i bueno, doncs posar-nos a comentar coses d'aquell temps. Bueno, tot això el Joan, doncs, com que jo també havia sigut disc jockey d'aquella discoteca, doncs em comenta, escolta Xavi, coita, i això, ha passat aquest tema, què et sembla si muntem una festa? Bueno, doncs a partir d'aquí vam començar a iniciar reunions amb l'Ajuntament, que sempre ens ha atès molt bé, hem tingut molt bona acollida per part d'ells, i vam incorporar després en el Fernando, vam dir, bueno, i qui podem parlar pel tema de les begudes i portar-nos les barra i tot això, no? Encertadament vam parlar amb Fernando i hem fet un trio, doncs crec que molt encertat. Jo crec. Perquè realment ens hem posat sense discussions, totes les decisions les hem pres d'una manera unànime, ens repartim una miqueta la feina, qui no pot anar amb una cosa a una reunió va a una altra, i fins a data d'avui no esperàvem, però ni por asomo, de que això tingués l'envergadura que està tenint. Com us heu fet perquè tingui aquesta envergadura? Hem començat amb les xarxes socials, així d'una manera molt espontània. Quins passos heu seguit? Xarxes socials. Bàsicament les xarxes socials. Bàsicament. Perquè, mira, vam posar les entrades a la venda anticipades per por de fer curs amb gent, no? De dir, ostres, arribarem, no arribarem, i hem tingut molt èxit, ens hem quedat sense entrades, hem de demanar disculpes a la gent que s'han quedat sense entrades o es quedaran sense entrades, perquè l'aforament és molt curt i és massa limitat, i jo crec que hem de demanar disculpes perquè
Nosaltres no teníem aquesta previsió, d'aquesta empenta. Si bé és cert que el New Palace va ser una discoteca als 80 de referència. Estava el New Palace, estava el Teatre Mollet, estava el Rocks, que després va ser el Johnny's a Llinars, estava el Tràfic a Sant Celoni, i és el que hi havia, no hi havia res més. Llavors el New Palace tenia molta empenta, vull dir, tenia un auge impressionant. Tot això ha anat corrent la veu i pensaven que era només gent de Cardedeu i, clar, hi havia molta gent que venia d'altres pobles i quan s'han enterat que hi havia una festa del New Palace, va començar com l'escuma, a pujar la quantitat de gent que es volia afegir a la pàgina del Facebook del New Palace, van començar a punxar, a baixar temes, vídeos musicals d'aquell temps, la gent començava a fer comentaris, una bona acollida i a partir d'aquí, bueno, ha sigut increïble. Hi ha hagut molta gent que ens ha ajudat, la veritat. Sí. El Xavi Pinya, d'Imprenta Sarco, que la veritat ens ha donat també un recolzament. I molts col·laboradors, la veritat, la veritat. Van crear, bueno, hem creat de la re, perquè ja sabeu que el que era la discoteca New Palace avui dia és una sala, amb un escenari i una caixa d'endolls, no hi ha res més. Clar, convertir-la una altra vegada en discoteca, la gent no s'hi pot imaginar el cacau i el mal de cap que ens porta. Com he dit abans, ens repartim entre el Joan Retxe, Fernando i jo, doncs ens repartim una miqueta la feina. Un té més temps que altres i a vegades no podem estar a les hores i les reunions que també tenim que donar les gràcies a en Challenge, que és un noi de Mataró que té... Correcte. Que té una empresa de so i d'allò que ens fot un cop de mà i de moment ha dit que fem la festa i ja mirarà a veure què és el que es cobra i que a veure on puguem arribar, no? O sigui que ens dona un cop de mà també perquè al llogar tota una sèrie d'equip de música i il·luminació per muntar una discoteca... Professional. O sigui, no de fira, sinó sí, muntar una discoteca... En condicions. Volem que soni bé, que hi hagi bona il·luminació, que sigui discoteca, que no sigui una sala de festes, qualsevol. Exacte. Amb un bon so, una bona il·luminació, bona música i bon ambient, que jo crec que ho lograrem. Jo crec que sí. A més, vam contactar amb el que va ser la propietat de tot l'edifici, el que va ser la família Riera, que eren els propietaris de la discoteca i dels dos cines que hi havia. Van estar reunits amb ells i van explicar la idea, si podien fer servir els logos de la seva empresa, del Mamut, amb el giradiscos que hi havia, i bueno, molt contents, ens van apujar, ens van donar fotografies que van anar venjant mica en mica, i vull dir, bueno, doncs la veritat és que això ha agafat una envergadura increïble que no ens esperàvem, degut a que van fer aquesta anticipació d'una quantitat determinada d'entrades, no pensàvem que en 8 dies s'esgotarien. Potser el que cal és fer-ne... Començar a plantejar els 31, potser, no? Ahí estamos. Ahí estamos. Aquí està. Aquí està, que la propera... I, bueno, estem pensant en fer una propera, a veure si aquesta surt bé i podem fer una propera i de cara que ningú es quedi al carrer, que ho puguem celebrar i estar tots junts i... Però l'important és que aquesta surti bé i... Exacte. I pensar en una propera. Sí, sí. I una mica recuperant el que va ser, no?, aquests anys 80, suposo que aquest dissabte serà una nit també de retrobaments i records, no? Quina és l'anècdota, personalment, que més recordeu vosaltres? A veure, el fet de recordar la música dels 80 és perquè el que entén una miqueta de música, el que va ser disc jockey, o el que, bueno, té 40 i escaig, 50 anys, no és molt difícil reconèixer que va ser una dècada meravellosa en quant a música. Música dance, música italo disco, etcètera, etcètera. O sigui, floria, cada setmana florien discos i cançons noves. Quina més maca. Hi ha molt repertori. En base a això vam crear, que va ser la dècada més bona, potser per la discoteca New Palace, i vam crear aquest evento basant-nos en aquesta música. Com a anècdota et diria que hi ha molta gent que vivia a Cardedeu, que eren clients del que era la discoteca, i estan vivint a Castellón, a Saragossa, a Palamós, i que vindran. Vindran. Molts bons records, no? Molts records. Per això fem d'11, des de les 23 hores fins a les 12 de la nit, fem música ambiental d'aquell temps, li hem posat el nom de Trobada, perquè serà el temps que, mentre sona la música ambiental d'aquella època, la gent pugui
saludar i tornar-nos a trobar amb aquelles persones que fa 30 anys, 35 anys que no es veuen. Inclús de recordar moments de... A mi m'agafa una mica fora, eh? Jo vaig agafar les 80 així de refilón i m'agafa una mica fora. Però bueno, sí que la gent, tinc molta gent que em parla i molta clientela que em diu, ostres, és molt il·lusionada i ho faig amb molt goig de fer una cosa així perquè hi ha molta gent molt il·lusionada amb 50 anys que dius, ostres, sembla que estiguis fent algú fora del normal, no?, al poble. I... La gent ens dona les gràcies, sí, per aquest muntatge, ens dona les gràcies per l'esforç que s'està fent. I nosaltres ho agraïm i públicament volem fer-ho a través d'aquest mitjà, de retornar-li les gràcies a ells per l'apollo i el recolzament que ens estan donant, perquè no esperaven que tindria doncs, aquesta empenta. Gràcies a vosaltres. Bueno, entenc que també és tota una generació, no?, que va passar per allà, sí, no?, i que s'hi van viure moltes coses. No? Moltes. Una mica, potser vosaltres ho sabeu, per què va acabar tancant la discoteca New Palace? Bueno, això és una mica enrevessat, perquè la discoteca funcionava bé. El cinema estava en decline, degut a l'aparició dels videoclubs. Era una època en la que a mitjans dels 80 van començar a aparèixer els primers videoclubs i, bueno, al final dels 80 això ja era... Els cinemes ja, les sales grans, començaven a tancar-se. Llavors es va haver una proposta a l'Ajuntament amb la família Riera al respecte de vendre els dos cinemes. La discoteca estava fora d'aquesta venda. El que passa és que, bueno, va haver una proposta, una sentada per l'Ajuntament i van dir, escolta, volem també la sala aquesta, el que és la discoteca, doncs, també volem que entri dintre el paquet. No? Es van posar d'acord, van arribar a un acord, no tenien intenció la família Riera de vendre la discoteca, però funcionava, la discoteca funcionava, anava bé. I a mitjans el mes de març del 87, la discoteca va tancar les seves portes per deixar de ser de New Palace i convertir-se en una sala de ball. I aquí es va acabar el New Palace. Es va acabar el New Palace. Què va durar? Un parell d'anys? No, el New Palace es va crear el 25 de desembre de 1965. 65, vale. És sí, quan se va inaugurar. El dia de Nadal de l'any 65 es va inaugurar com a Palace Club. Era una sala, doncs com és ara, no hi havia res més que un escenari just en el mig, no allà al fons com està ara, i bueno, tinc fotografies que m'ha passat la família que van arribar a passar personatges importants, el Duodinámico, Junior, va arribar a passar en aquella època, als anys 70, va passar, es feien molts concerts en directe i va passar molta gent coneguda. Pues moltes gràcies, esperem que vagi molt bé aquesta festa de dissabte, que retrobeu amb molts vells amics i qui sap si en feu de nous. Esperem. I molta sort. Moltes gràcies i només dir a la gent que siguin puntuals, que a les 11 obrim portes i que les entrades que encara queden, perquè sí que és cert que hem deixat un remanent d'entrades per... És una discussió que hi ha molta gent que ens persegueix d'alguna manera. Com ho puc fer? Inclús hi ha gent que està una mica empipada perquè sembla que no vulguem donar. Però és que hi ha un aforo i hem deixat un remanent d'entrades només per aquell dia, perquè hi haurà molta gent que farà cua, que vindrà de fora i que no en sap que hi ha una pàgina de Facebook ni que s'han venut anticipadament. Amb la qual hi ha un cupo d'entrades però que no triïn molt, que es queden sense. Podria ficar molta més gent, però no, tampoc volem que estiguin incòmodes i apretats, sinó que sigui una ballada, que estiguin bé, còmodes i a passar-s'ho bé, i ja en farem una altra. Que quedi sense entrada, que no tingui d'allò, que li farem una altra festa millor i amb un metro, no? Exacte, ben... exacte. Amb més espai, sí. Amb més espai millor muntat. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per l'oportunitat. Nosaltres continuem. I és que l'excapellà i exdiputat i sociòleg Jaume Rodri ha presentat el seu llibre Jesús busca Jesús, crònica d'una recerca perillosa. L'obra és, segons l'autor, el seu testament vital perquè dona llum a algunes reflexions sobre el Messies que ha convertit en personatges rellevants al llarg de la seva vida.
Jesús va morir crucificat perquè se li va aplicar la pena gravata, la llei romana que sentenciava a mort aquells que se'ls enxampava amb una arma a la mà intentant cometre un crim. D'aquesta manera, el fill de Déu hauria mort a la creu per ser un possible assassí. Aquesta és la hipòtesi de la qual parteix el polifacètic Jaume Rodri en el seu llibre. Jesús busca Jesús explica la vida del Messies des d'una vessant sociològica i no pas religiosa, com sempre s'ha fet. L'obsessió de Rodri és la d'entendre per què Europa és majoritàriament cristiana i per què la història del continent gira entorn d'un jueu. Jo voldria que la gent arribés a la conclusió de que no podem donar res per fet, no podem donar res per provat, i que el dubte, que és l'única manera de créixer intel·lectualment persones i pobles, doncs el tinguéssim com un mètode de treball. I sempre diguéssim, i això vols dir? Vols dir? Vols dir? I a partir d'aquí, no només quedar-te amb el vols dir, sinó llavors tu implicar-t'hi i treballar, buscar allà on pot ser la veritat de tot això, no? Rodri es confessa un privilegiat per haver viscut la vida que li ha tocat. La lluita antifranquista l'ha portat a viatjar per molts racons del món i a conèixer personatges tan diversos com el pintor surrealista Salvador Dalí, el filòsof i sacerdot Lluís Maria Xirinacs o l'expresident de Cuba Fidel Castro. Tots ells apareixen al llibre. Malgrat el títol, l'obra és un treball estrictament científic. L'autor reconeix que en aquest país és difícil deslligar Jesús de la religió. Aquí encara hem de fer, diguem-ne, baixar els inferns de la laïcitat. Fixa't que ara el ministre aquest, el desgràcia aquest de Madrid, no? Vol fer resar la gent a classe. Estem en un altre món, això. I passa com els dimonis dels pastorets, quan senten Jesús cauen per terra, no? I doncs això és igual, no? En canvi, intentar trobar una veritat històrica, això és el que a mi m'ha motivat a treballar aquest llibre. Jesús busca Jesús és el resultat de més de 30 anys d'investigació. Canviem de tema i ara posem la mirada a Cànoves. I és que la Carbonera ja fumeja. Diumenge, l'entitat cultural El Suí va encendre la pila de llenya que s'acabarà convertint en carbó. L'encesa l'havia de fer el Pallasso Tortell Poltrona, però finalment no hi va poder ser. És una informació dels companys de Veu TV. Els trabucaires de Cardedeu van donar el tret de sortida, mai més ben dit, a la Carbonera de Cànoves perquè fes carbó. Aquest diumenge han encès la pila que durant dues setmanes convertirà la llenya del Montseny en carbó. La recuperació d'aquest ofici tradicional es fa gràcies també a la col·laboració de la gent jove del poble. Ara hauran de custodiar el foc durant 15 dies, dia i nit. Hi ha joves que ja fa anys que estan introduïts en tot això i que ja són experimentats. Sobretot quan hi ha més risc de que hi hagi ensorraments a la nit, doncs ja s'hi queden aquí a vigilar per homes joves o dones que ja ho han fet altres vegades i que sabem que no hem de patir, no? Ara és el dia del hi-hi-ha-ha, no? Ara venen aquell picar de peus i aquelles nits dolentes, no?, de tapar forats i de menjar fum. L'objectiu és recuperar la manera tradicional de fer carbó en aquesta zona del Vallès. Si aneu a Girona, podreu visitar quatre noves sales monogràfiques del Museu d'Art de la Ciutat, que s'han reobert després de 2 anys tancades al públic. I de passada, també podreu saludar a la cardedeuenca Carme Closelles, que n'és la directora. Justament ella s'ha encarregat de la direcció de la reforma de totes les sales, tal com havia fet fa anys al Museu de Cardedeu. Tots aquests objectes han estat tancats al públic durant gairebé 2 anys. Són elements molt diversos que daten d'entre els segles XV i XIX. Des de dissabte es poden tornar a visitar de nou les sales monogràfiques al Museu d'Art de Girona dedicades a les arts decoratives. Així, en aquest espai, comprès per 4 sales, es poden admirar peces artesanes fetes amb ceràmica, terrissa o vidre. També hi ha mobiliari i una sala amb elements litúrgics, la majoria d'ells fabricats a Girona o comarques properes, però tots procedents del Bisbat de Girona. Doncs bé, de fet, el que hem fet ha sigut una reobertura d'uns espais que es mantenien així i hem fet molt pocs canvis, si voleu, en el que són els objectes que s'hi exposen, però en canvi hem fet els canvis que calien per millorar tot un sistema elèctric, hem canviat la il·luminació, les sales es van tancar perquè calia invertir-hi en la seva millora i és el que hem fet. Una de les principals millores ha estat l'actualització de continguts i l'ampliació d'informació al costat de les peces. S'espera, amb aquesta nova exposició, que s'estimulin les visites al Museu d'Art. Per incentivar això, el mateix museu està planificant visites guiades en 4 idiomes i activitats al voltant d'aquest fons. El poeta i crític literari Jordi Llavina va ser el convidat de l'última edició de l'Aula de Cultura. Llavina va provar d'encomanar-nos la seva professió i passió, la poesia.
per un problema tècnic no hem pogut emetre la notícia que hem donat pas, però ara mateix estàvem veient la trobada de gimnàstica rítmica de Cardedeu, la novena, que va ser aquest diumenge, i es tracta d'una trobada que celebra cada any just abans de que comenci la competició i que persegueix un doble objectiu. D'una banda, que les nenes toquin la pista, i de l'altra, que perdin la por a actuar en públic. I abans d'acomiadar-nos, fem un cop d'ull a les notícies més destacades d'aquest dijous 12 de març. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya declara nul·la la modificació puntual del Pla General de Llinars del Vallès per construir un circuit internacional de kàrting, el Pla de Can Morató, a tocar de Cardedeu. D'aquesta manera, el Tribunal dona la raó als demandants, però només per un defecte de forma de l'expedient. Les botigues de Cardedeu tenen els últims estocs de la temporada d'hivern al carrer en diumenge. La trobada coincideix amb el fi del període de rebaixes i serveix per col·locar els darrers excedents abans de canviar el gènere de primavera i estiu. Cardedeu tornarà a acollir aquest cap de setmana el Festival de Música de Cardedeu. És el festival que coincideix amb el centenari de l'agrupació coral. L'entitat presenta el cartell i homenatja un dels seus directors, Lluís Collell. El cardedeuenc Jaume Rodri presenta nou llibre, Jesús busca Jesús, crònica d'una recerca perillosa. L'obra és, segons ha explicat, el seu testament vital perquè dona llum a algunes reflexions sobre el Messies que ha compartit amb personatges rellevants al llarg de la seva vida. Nosaltres posem el punt i final a l'informatiu d'avui. A continuació us deixem amb un nou capítol de Batalletes. Bona nit. Bona nit.